Por eso mismo. Jesús es carrega la creu al fons. Us adorem, Senyor, i us beneïm. De l'Evangeli segons Sant Joan. Prengueren doncs Jesús i portant-se ell mateix la creu va sortir cap a l'indret anomenat Lloc de la Calavera, en hebreu es diu Gòlgota. Feia uns dies, la multitud aclamava Jesús com a rei, brantant les palmes i estenent els seus mantells. Avui, pels mateixos carrers, són vosaltres els que acompanyen Jesús, cridant-lo, escopint-lo, insultant-lo. Jerusalem, Jerusalem, que mates els profetes que Déu t'envia. Avui s'acompleix la paràbola explicada per Jesús. El fill és conduït fora de la vinya, on els servents el mataran amb la voluntat de quedar-se l'heretat. Contemplant aquesta segona estació, fixem els ulls en la Santa Creu. Un instrument d'horror i de mort ha estat la porta que ens ha obert les portes del paradís. També les nostres creus de cada dia, unides a la creu de Jesús, en són font d'on brolla la vida veritable. Oh Crist, la vostra creu assumeix totes les vostres creus, les vostres ferides curen les nostres. Contemplant-vos a vos a la creu al coll, el nostre cor s'omple d'agraïment. Ni la mort, ni la vida, ni res de l'univers creat podrà separar-nos del vostre amor. Us preguem que també nosaltres, associant a la vostra creu les nostres creus de cada dia, tinguem el goig de ser parells en vos. Tingueu pietat d'altres. O Santa Mare, molt cor fixem. Jesucrist de creu pesada, porta el coll per amor meu, jo aquells que arregada en pecar contra mon Déu. Per vostra passió sagrada, adorable Redemptor, perdoneu a
Sì, troppo forte. No, això ja, però pensat